L'Associació Valenciana d'Afectats de Lupus, Avalus, va celebrar ahir a la nostra localitat la primera carrera solidària per a conscienciar i donar difusió als nostres veïns d'esta malaltia. La cursa solidària va estar suportada per la regidoria d'Esports i va comptar amb diversos patrocinis. Isabel Colom, presidenta d'Avalus, ens va explicar en què consisteix esta malaltia i es va mostrar agraïda per la bona acollida de la gent. En els malalts de lupus, per causes desconegudes, el que fa és atacar a òrgans interns provocant una inflamació que dificulta el funcionament correcte d'aquest òrgan. Tenim inscrits 280 participants, però s'estan inscrivint en el mateix moment, s'estan inscrivint un gran número de participants, de Cullera, sobretot. Com heu difós la carrera solidària? En difós, nosaltres tenim una pàgina web, Facebook, i tenim a tots els contactes que tenim en pàgines web, carreres populars, o sigui, tot el que ha estat en les nostres mans. Gràcies per realitzar iniciatives d'aquest tipus i esperem que tinga una bona acollida. Gràcies a tots que han participat en esta carrera i més en este temps tan inestable que tenim avui. La cursa va tindre un recorregut de poc més de 6 quilòmetres per als adults i una distància de 3 quilòmetres per als menors amb eixida des de les torres de l'Espacio de Cullera. El donatiu per a participar va ser de 3 euros per als adults i d'1 euro per als xiquets. A banda, els ciutadans podien adquirir camisetes o gorres per 4 euros per a suportar esta iniciativa solidària. Finalment, van córrer un total de 238 persones de totes les edats. Per a córrer 6 quilòmetres fa falta alguna preparació física? Normalment jo totes les setmanes faig 10 quilòmetres, dia sí, dia no, faig 5 quilòmetres, entreno 2 dies a la setmana i esta és la carrera 187. Com has sabut d'esta carrera d'avui? A través del Facebook de l'organització, que estem agregats a lo que és el Facebook de l'organització i vam vindre. Coneixies l'associació, aleshores? Sí, la conec a través del Facebook, més que res perquè jo també soc afectada i entonces el seguisc un poc per tindre informació. Trobes que són necessàries carreres com les d'avui? Sí, moltes més. La gent hauria de col·laborar molt més en això. Iba en carreras contra el cáncer, en otras carreras solidarias, pero de hecho no sabía lo que era el lupus, me tuve que informar hasta que me apunté. La verdad que la participación ha sido grande, no solo de corredores, sino de gente que iba andando, gente joven, gente más mayor, niños, y por una causa solidaria siempre merece la pena participar. Ho has vist apurat per a aconseguir ser la primera xica en arribar o...? No, jo en principi anava a fer els 3 quilòmetres, però no havia girat on tocava i he fet ja la carrera gran. Carreres d'aquest tipus són necessàries per a donar a conèixer i poder investigar malalties que són desconegudes per a la població. El lupus afecta a un 1% de la població espanyola i en la comunitat valenciana pot haver més de 5.000 afectats. Encara que ahir el temps no va estar el millor aliat, el suport i la solidaritat dels nostres veïns va demostrar que no importa el mal temps que faça, ja que com el guanyador de la cursa ens deia, per una causa solidària sempre val la pena participar.